En els darrers anys, han crescut les demandes socials de canvi en la manera de governar i de fer política. Més transparència, rendició de comptes i major participació ciutadana han estat algunes de les reivindicacions principals. El concepte de govern obert és la resposta a aquestes demandes. És la unificació en una sola estratègia dels àmbits de transparència, dades obertes i participació ciutadana per millorar la confiança de la població en les administracions. Govern obert és un canvi de paradigma en les relacions entre les administracions i la ciutadania que afecta de manera transversal a totes les organitzacions. DIVA Oberta és l'aposta de la Diputació de Barcelona pel govern obert. Els dos objectius principals són el desplegament d'una nova manera de fer política dins de la Diputació i també ajudar els 311 municipis de la demarcació a fer-ho. Per tal de complir aquests objectius, DIVA Oberta es compon d'un conjunt de programes i iniciatives, com, per exemple, el Portal de Dades Obertes de la Diputació, que vol apropar les dades que produeix o recopila a la població perquè puguin consultar-les i reutilitzar-les. El Pressupost Obert. La plataforma de participació Decidim, que té l'objectiu de facilitar la participació sobre decisions que ha de prendre l'administració pública. El butlletí Observatori de Govern Obert, que s'envia als 311 municipis de la demarcació i que recull experiències de participació d'arreu del món que podrien implantar-se localment. Programes de formació sobre govern obert i el canvi cultural que representa i assessorament en polítiques de govern obert als municipis, entre d'altres. A més, s'ha impulsat el projecte SET DIVA, que permetrà transformar digitalment l'administració local i simplificar els canals de relació amb la població. La Diputació de Barcelona treballa en la construcció d'administracions públiques més transparents, participatives i properes a la ciutadania. Per saber-ne més, trobaràs tota la informació al portal www.diva.cat/divaoberta.